unes setmanes va rebre totes les vostres cartes. I les vam llegir totes. Quins dibuixos, quins textos, totes molt maques. I la nit de Reis els hi van portar a totes les àvies i avis que ens ho havien demanat. Res. I mireu què va passar. Sobretot, moltes gràcies, perquè sense vosaltres no ho hagués pogut ser. I moltes gràcies. Ens ha agradat moltíssim repartir els vostres dibuixos i cartes als avis i àvies. Sou una escola molt solidària. Als avis i àvies els ha agradat moltíssim rebre els vostres petons, abraçades i somriures. I segon secret, ens ha encantat lliurar totes les cartes. Ha estat un dels moments més emocionants de la nit. I moltes gràcies pels torrons, la fruita, els caramels i l'aigua pels camells. Moltes gràcies. I espero que us hagin agradat tots els regals que us hem portat. Fins l'any vinent! Ens veiem l'any que ve.